Hola, jo sóc Esno. Avui som 14 de maig de 2026. Avui parlaré de la 11. Jo sóc discapacitat. I ja està. Vaig tenir un ictus, però una foto. És de la 11. Sí i no. Ciego és una dada. Invidente és concret, però... Persona sorda. Està bé? Sordomuda. També està bé, però és que no. Per què? Persona con movilidad reducida. Sí, sí. Minusvàlida o persona discapacitada. Com jo. Però és que no. Per què? I a baix, reforma de l'Estatuto de la Constitución Espanyola. Persona com discapacitat. No, no té sentit. Als comentaris, un noi va dir decir que es discapacitado no es un insulto. Yo soy discapacitado. No tiene nada de malo. És una dada. És discapacitat. És una dada. Ho puc entendre als sants, però no em surten les paraules com toquen. Ho, ho veus? És molt fotut parlar en castellà o en anglès. És molt difícil i en català és molt difícil entendre per mi parlar en català. I ho entenc i jo sóc discapacitat. Ja està, punt. És una dada. I ahir no vaig fer stream perquè de boells. I la setmana que ve, últim capítol i parlem. I ja està. Adeu, que vagi bé i bon cap de setmana. Adeu.